Així és com l'arquitecte Domènec i Muntaner va imaginar l'Hospital Psiquiàtric Pere Mata com una petita ciutat en harmonia amb l'entorn natural. La realitat actual, però, és ben diferent. Dels 11 pavellons projectats, només se n'han construït 4, i de la resta d'edificis de servei se n'han alçat 2 dels 6 que hi havia previstos originalment. Avui s'ha presentat la maqueta que mostra el projecte original de l'arquitecte modernista i que han estat elaborant durant 6 mesos alumnes de l'Escola Superior d'Arquitectura de la Universitat Rovira i Virgili. Això vol dir que hem imaginat com Domènec i Muntaner hauria pensat tot el complex a través dels pocs documents que hi ha, hem imaginat els detalls que hi hauria i els hem dibuixat en 3 dimensions. Aleshores, aquesta cosa en 3 dimensions l'hem abocada a una impressió de resina, i aquesta impressió de resina l'hem pintada d'un color adequat perquè anés bé amb el terra de fusta. La maqueta es podrà veure en el marc de la visita turística a l'Institut Pere Mata i millorarà l'experiència del pavelló dels distingits. Creiem que és un salt qualitatiu en la millora, no?, de l'experiència que tindrà el visitant quan vingui aquí a l'Institut Pere Mata, i ho hem volgut fer en aquest marc incomparable que és el pavelló dels distingits, que és un bé cultural d'interès nacional. I posar en valor aquesta magnitud, hem volgut dimensionar la magnitud del que havia projectat originalment l'arquitecte modernista, el Domènec i Muntaner. Enguany el complex hospitalari ha batut rècords de visitants amb més de 8.700 persones fins al mes d'octubre, xifra que s'espera que augmenti en les properes dates festives del Pont de la Puríssima i Nadal.